Com a cooperativa de segon grau, duim endavant projectes d'industrialització de les produccions dels nostres socis. Entre elles, una fàbrica de processat de garrova, on realitzem diferents elaboracions d'aquest propi producte. Extraïm el garroví, elaboram insums per fàbriques de piensos animals i es venem el producte com a tal cribat per a cavallistes. Dins la línia de la producció de l'ametla, duim des d'un producte que ve del camp amb clovea fins a un producte final de bosses de cara al consumidor. Ara, a través d'un projecte Plotus amb l'empresa Penny Solutions i d'altres proveïdors de tecnologia, estem implantant una sèrie de dispositius i sensors que ens permeten monitoritzar quin és l'estat del nostre cultiu. Què volem amb això? De conèixer la realitat de lo que està passant a temps real per poder prendre la decisió més adequada en cada moment.